Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. Amb una inversió global de 2,3 milions d'euros, el Port de la Ràpita ha estrenat una moderna zona nàutica amb energies renovables i activitats nàutiques. La renovació del port ha inclòs 108 plaques solars per tal de poder ser autosuficient energèticament, a més d'un referent nàutic a Catalunya. La consellera de Territori, Esther Capella, ha visitat el Port de la Ràpita i ha destacat les últimes obres i innovacions. I avui hem pogut veure com estan ja les obres finalitzades, entregades, en tot cas ara pendents de la corresponent licitació per tal de que el mes de juliol estiguin plenament actiu aquest edifici i que ha d'albergar i albergarà la base nàutica de la Ràpita amb les marquesines, amb les plaques solars en ple funcionament, que voldrà dir que aquest edifici doncs és sostenible i que s'autoabasteix del que genera i que també en un moment determinat també doncs acumularà i permetrà doncs facilitar que d'altres espais del port doncs es puguin abastir de l'energia que aquest edifici genera. El port disposarà d'un nou passeig que unirà la costa i el nucli urbà. A part, també s'estrenarà un itinerari didàctic amb 25 tòtems informatius, des del Club Nàutic fins a l'edifici de la base nàutica, que detallarà la història del port i la relació amb el poble de la Ràpita. Trenquem també motllos en relació, i per tant aquesta és la voluntat, retornar aquesta relació permanent que havien tingut els ports en el lloc en el que estan ubicats. I, per tant, evitar aquella muralla que representava el port respecte al poble o respecte a la ciutat. Per tant, aquestes també són les intervencions que fem i, per tant, aquest passeig fantàstic que torna a relligar i a recosir la Ràpita amb el seu port. En xifres generals, 900 plaques solars en 5 marquesines generaran 546.300 kW anuals, tot evitant 195 tones de CO2. El govern ha destinat al projecte una partida de 790.000 euros.